Bon dia, estimat auditori. Aquí un altre monòleg de Júlia Rossell Saldanya. Avui voldria parlar-vos d'un tema bastant interessant. Ja sabeu, diuen, diuen que la violència no és mai la solució. Ens ho repeteixen des de que som infants. Sigues bo, no et barallis, la pau sempre guanya. Però fixeu-vos en el bullying, per exemple. Quina passivitat hi ha davant l'assetjador. I tanmateix, quan l'assetjat gosa resistir o revoltar-se, qui és castigat? Ell, el feble que s'atreveix a aixecar-se. Així ens eduquen, a agenollar-nos, a creure que la submissió és virtut i que la revolta és pecat. Però la realitat és un altre monstre. Cap dels canvis que han millorat la vida del poble s'ha fet amb un somriure i un ram de flors. Tots han arribat amb sang, amb foc, amb crits que han sacsejat els palaus. Oh, això les èlits ho saben molt bé. Mireu el Nepal, on els corruptes han tastat finalment la seva pròpia òpera fúnebre. I penseu, per què treballeu 40 hores i no 80? Perquè existeixen els salaris, les vacances, les normatives laborals. No van caure del cel per la bondat d'un governant. Van ser arrencades amb suor, amb vagues, amb revoltes. I els drets humans? Quina fantasia tan delicada! No van néixer d'una política de cap paper a terra, sinó d'un món que va veure massa cossos cremats, massa ciutats reduïdes a pols, massa crits que encara ressonen. Sí, estimats, és incòmode, és macabre, però és la veritat. La història no s'ha escrit amb plomes, sinó amb baionetes i barricades. Els poderosos només entenen una llengua, la del xoc que trenca els murs. I nosaltres, condemnats a oblidar-ho, seguim vivint de contes de fades, però el record roman, com una ombra rere el taló, esperant la seva propera funció.